Está titulada Pensar mal al día es top frecuentes tractables, también entre la María Daniela y yo. Es una amiga que, bueno, la de un laboratorio, ¿no? Y es que tienen un tratamiento, ¿no? Dos malaltías, una malaltía neurológica y una malaltía neurológica. Y bueno, siempre no lo que tiene que hacer es siempre bien, ¿no? Lo que importa es intentar diagnosticar malaltías tractables y para que al menos al menos la mayoría no puede tractar, y si hay alguna tractable, lo que es importante como esta opció y una mica pensar en aquestes malalties, que a vegades són molt rares, però tenen alguns punts clars. I, bueno, llavors, partim de xerrada, primer faré un procedió i després un altre. Són una mica les sessions de casos clínics, una mica així, rapidetes. Llavors, la meva té quatre tesis preguntes, una mica per fer-ho més a més, que si algú es vol intentar connectar amb aquest examen mòbil, o sigui, tipus Kahoot, però és una altra aplicació, que només cal posar menti.com al buscador i haureu de posar aquest número, que és el que us sortirà aquesta pantalleta, i haureu de posar aquest número, 88534253, per si voleu una altra prova. Després el número l'haurem repetit, però... Pots repetir el número? Sí, el número és 88534253. Bueno, és molt fàcil, no? Sí. Vale, llavors, bueno, una mica, avui sí que és monogràfic, però no és monogràfic, però sí que per comentar, no? El que nosaltres més veiem a la consulta són trastorns del neurodesenvolupament, que quasi és el que més hem anat parlant tot el dia d'avui, no? I la majoria, com ja hem comentat, molts, doncs, és una mica seguiment, a vegades intentem fer un estudi genètic per intentar diagnosticar-los, no? Però el més important és poder diagnosticar aquestes malalties que poden ser tractables i poder oferir alguna cosa a les famílies. La majoria de coses a neuro no és així, per desgràcia. I, bueno, una mica seguir comentant això, no? Que el que més veiem quasi a la consulta és això, retards globals en el desenvolupament que afecten entre el 8 i el 3% de la població pediàtrica, que és una mica el que s'ha comentat a la primera xerrada. I en relació a les proves que es poden fer, doncs, hi ha aquí un esquema una mica de les proves de primera línia, que és el que una mica es pot demanar a l'inici a tothom, no? Sobretot de malalties neurometabòliques, que és les que són tractables, perquè les genètiques doncs no, els altres trastorns tampoc, però sí que algunes malalties metabòliques poden tenir algun tractament. Llavors, de primera línia, hi ha estudis analítics, tirolina, que és una mica el que pot demanar tothom, hormoni, lactat, aminoàcids en plasma, citocaminoglicanina, glucosacàrids, glucosaminoglicans, que és una cosa fàcil i poc invasiva. El que passa és que només ajuda a detectar, bueno, es detecta el 60% de les malalties tractables, després de totes les altres que no, i de segona línia, doncs, el que s'ha comentat a nivell d'estudi genètic. I dintre de les malalties neurometabòliques, doncs, com podeu veure, és un munt de malalties, un munt de vies que s'afecten per moltes bandes, i és una cosa molt, molt, molt complexa, que en realitat, doncs, pràcticament ningú s'ho coneix, excepte les persones que fan neurometabòliques. I només per repassar això, doncs és una mica tenir preguntar si sabem els pediatres d'aquestes malalties neurometabòliques, que hi ha diversos tipus, però les lisosomals són de les més predominants. Quan en sabem? Perquè sí que són de les que es poden més tractar. Aquesta nova malaltia que té un tractament, o sigui, una malaltia que té un tractament assequible i recordar quatre punts. Llavors, si anem a l'aplicació, això és una pregunta oberta i és si podríeu posar així de moment el nom d'alguna malaltia lisosomal. Tornem a posar el número, és aquest, 88534253. Surt tot el rato aquí el número. Si algú s'anima a posar algun nom d'alguna malaltia lisosomal així... de memòria. Sí.
És difícil, no?, posar algun nom, perquè són moltes, però... Molt bé. Molt bé, la fama no s'hi va, és molt bona, és la xerrada. Sí, perfecte. Pues bueno, som molta gent, no?, però tot i així, doncs és difícil posar. I en realitat n'hi ha moltíssimes, no? Aquí és un quadre de totes les que hi ha descrites en funció de les vies que s'afecten, no? Les mucopolisacaridoses, que hi ha uns tipus, tot són malalties de dipòsit en funció de quin és l'element que s'acaba acumulant. No? I les lisosomals, que són totes aquelles, no? Doncs és una mica és com funciona la funció de lisosoma, doncs com podeu veure aquí hi ha un vídeo, no? Són aquestes petites vesícules que estudiaven com feia l'estructura celular, no? Que estan aquí i s'encarreguen una mica de recaptar agafen aquelles, no sé com dir-ho. Bueno, s'encarreguen de degradar tots aquells productes que venen de la cèl·lula i que en realitat no tenen cap ús, no són útils per a res, però ells es degraden i es destrueixen. Llavors, és la funció dels lisosomes. Quan aquests lisosomes no funcionen, no es pot fer aquesta correcta destrucció i és quan es van acumular totes aquestes diferents estructures, les glicoproteïnes, el que sigui, que acaba comportant la malaltia pel propi dipòsit que queda acumulat en les cèl·lules. I quan s'acumula, doncs, en funció de l'òrgan en el qual queda acumulat, acaba comportant la clínica. Llavors, l'altra pregunta és aquesta. Té més d'una resposta possible, dona una pista. I és, quines creieu que són les manifestacions clíniques que poden presentar aquestes malalties de dipòsit lisosomal? Espera, tinc raó, no surt, perquè l'he de donar aquí. A veure, quines són les manifestacions clíniques que poden presentar? I si seria retard global del neurodesenvolupament, infeccions de repetició, hipoacúsia o alteracions esquelètiques? Pot haver més d'una resposta possible. Només això, una part. Bé, però ha marcat així, o sigui, en realitat, doncs, poden ser totes, no? Aquestes malalties, doncs ja ho he dit abans, que en funció de quina zona o en quin teixit s'acumulen aquests productes de degradació, doncs poden comportar múltiples afectacions, discapacitat intel·lectual, pèrdua d'audició, afectacions cardíaques o pulmonars, esquelètiques o infeccions de repetició. Llavors, aquesta és l'altra pregunta i, bueno, perquè us mireu les fotos, no? Aquí hi ha unes fotos d'uns nens i una mica per veure quina creieu que és a quina malaltia us recorden aquests fenotips, ara posaré les preguntes. Si seria una mucopolisacaridosis, una amiloïdosis, una alfa-manocidosis o totes. Són aquestes fotos dels nens. I ara posaré la pregunta. A veure si surt. Aquesta sí que només té una resposta possible. No sé si la gent de fora pot participar, en principi sí, però... Sí. Bueno, la resposta seria totes. I és veritat que encara que són nens, que així no, tots tenen una mica el mateix fenotip, doncs cadascun té una malaltia diferent. De la imatge 1 seria una mucopolisacaridosis, el 2 seria una amiloïdosis i el 3 seria una alfa-manocidosis. No? Són nens que totes aquestes malalties tenen aquest tipus de fenotip, el fenotip Hurler, que sí, no? Que són les dismorfies fases característiques, que és una mica el que tenien tots, però a part tenen hepatosplenomegàlia, aquestes limitacions articulars i mà en garra, tenen
múltiples afectacions esquelètiques, és a dir, que són múltiples, que es coneix, també poden tenir diàlegs abdominals, pastat corneal, hipòfus, o sigui que encara de fenotip, però són tots nens amb unes característiques molt similars. I una altra pregunta, a veure què penseu d'això, en relació a totes aquestes malalties isonomals, és veritat o fals? És, la afirmació seria que algunes d'aquestes malalties tenen debut en l'edat adulta. Guanya la Beyoncé. I de moment... A veure... a veure si té carrera. No sé si juga ningú, però almenys ara se sent bé per allí, que abans no se sentia bé. Vale. Doncs, bueno, una mica fictiva la resposta. En realitat és veritat. Són malalties que poden tenir un debut molt precoç, depèn una mica de cadascuna, però d'altres es manifesten al llarg de mesos o anys, doncs algunes poden aparèixer o diguem, no apareixen, sinó diagnosticar-se, perquè ja es van ja més clínica a l'edat adulta, i d'altres tenen una sintomatologia molt lleu, doncs alguns no tenen ni dismòrfies d'aquestes que hem intentat ensenyar. Llavors, una mica, com a cas clínic, resum, a vegades algun nen amb aquestes característiques, doncs és un petit cas, és un lactat de 8 mesos, no? Que en principi no té cap antecedent d'interès, pares tant són consanguinis, amb uns antecedents perinatals normals, potencials vocals normals, poden estar bé també, i amb un desenvolupament psicomotor en principi referit com a normal, l'únic és que havíem, sí que explicaven que hi havia una sensació no del tot estable als 8 mesos. Com a antecedents personals, doncs un nen que havia fet infeccions de via respiratòria superior, com molts altres, no? En 8 mesos, i que una mica el motiu de consulta, perquè el que quan estava remès, era perquè havien evidenciat un bultoma en la regió dorsolumbar i les dues setmanes d'evolució. A l'exploració física, en principi tot bé, sí que el perímetre cefàlic doncs, una mica elevat, i a l'exploració, doncs, el que havíem comentat, després de trets dismòrfics, a la xerrada que ha fet abans la Lourdes, no? Doncs, no dic, la prou prominent i una hipòfisi lumbar amb una mica d'hipotonia axial, però sense res més. Llavors, una mica davant d'aquestes troballes en un any de 8 mesos i amb aquesta clínica i el motiu de consulta, quina seria la prova complementària que pensaríeu en sol·licitar? És l'última pregunta, que serà una mica la que ens dona el guanyador. Descarreguen. Seria una, seria, o bé, una radiografia dorsolumbar, una resó craniomedular, una analítica de sang amb un estudi metabòlic, un examen clínic o demanaríeu totes les proves. No és quina seria la més correcta, sinó una mica per acabar trobant el diagnòstic. Ah, doncs bé, molt bé. Totes era la resposta correcta. Estava apretat al final la cosa. Entre la plana i la cabanya, no sé que tingués confinxat, però és veritat que la resposta no, seria totes. Per què? Perquè, bueno, una mica per acabar, igual ja, en aquest cas clínic, no, doncs va fer una resó cerebral, una resó cerebral, doncs es veu la macrocefàlia, una mica aquí al davant, una mica d'augment venint de l'espai, típic de gent amb macrocefàlia, i a vegades que tenen aquest tona lumbar. A la resó cranomedular, doncs aquest es veu aquí, no, un bultoma, aquesta cifosis. Es va demanar també una analítica de sang, que es va detectar uns linfòcits vacolats en l'analítica de sang. Això és una característica d'algunes d'aquestes malalties isonomals i que també poden orientar una mica el diagnòstic. I el perfil de glucosaminoglicans o glucosacàrids, que és una prova molt fàcil de fer amb un pipí, doncs ja sortia alterat. Es va cursar l'estudi genètic a través de, bueno,
l'exoma, no? Al final el procés més fàcil de demanar-se té que tinguis la sospita molt clara per anar molt dirigit. I l'evolució d'aquest nen al llarg dels anys, no? Doncs, va debutar en 8 mesos, però l'evolució d'un nen amb un CI límit, alteracions esquelètiques, sordera i miopia, també una alteració, uns limfòcits CD19 baixos i un trastorn de conducta. Llavors aquest nen doncs, es va diagnosticar això d'una alfa-amanocidosis, que és per aquesta mutació en aquest gen concret, i és el que hem comentat, no? Es produeix una mutació al gen que fa que hi hagi una activitat enzimàtica reduïda dins dels lisosomes i fa que s'acumulin doncs, tots aquests oligosacàrids i no es poden no queden digerits i s'acumulen. I això és el que acaba comportant la clínica d'aquests nens. Ja tot el que s'ha descrit doncs, són múltiples característiques, però és que el que predomina doncs, acaba sent això. Els trets fenotípics, que és una fase tosca, el fenotip aquest. Dèficit auditiu és molt freqüent i també la discapacitat intel·lectual. I una altra característica típica doncs, són infeccions recurrents i moltes vegades doncs, otitis mitges i són les característiques més freqüents i més fàcils de diagnosticar en la primera infància. La sordera, no vol dir que tots els nens sords pensem en això, però sí que a vegades no, doncs pots tenir la prova inicial o els potencials evocats normals i es manifesta posteriorment, no? Llavors són aquells nens amb sordera o dubtes sobre si poden sortir o no, i que tinguin algun altre trastorn associat, doncs és important intentar-ho privar, no per diagnosticar això, però sí que és comú, no? Els símptomes dies més importants quasi d'aquesta malaltia, que no és una cosa que s'associï molt a d'altres nens que van amb trastorn de neurodesenvolupament, i doncs juntament pensem això, les infeccions de repetició, que tot són bastant similars de totes les malalties de dipòsit lisosomal, però sobretot en aquesta. Ja en els adults o nens més grans, doncs es pot començar a aparèixer els trastorns de conducta o més alteracions psiquiàtriques. S'han fet diversos algoritmes i es basen en això, perquè hem intentat tenir clars el símptoma guia una mica per intentar diagnosticar la malaltia i a partir d'aquí si cal derivar a l'especialista o no, o si es pot anar fent el seguiment i veure una mica com anirà. I bàsicament per això, perquè el diagnòstic doncs, s'acaba fent per l'estudi genètic, però sí que per exemple, un estudi d'orina és bastant fàcil i pot detectar una expressió alterada. No és diagnòstica, però sí que pot ajudar una mica a sospitar-ho i també de cara al tractament. No? De tractament, totes aquestes malalties tenen diversos tractaments, el simptomàtic, que a vegades és l'únic que es pot oferir, però també hi ha transplantament de cèl·lules hematopoiètiques, que és com més precoç es fa, més bons resultats té. La teràpia enzimàtica substitutiva, que és intentar portar doncs, aquest enzim que està deficient en aquests pacients, doncs, s'aporta via perifèrica i llavors és per intentar degradar i que no tingui que la simptomatologia disminueixi i després hi ha altres teràpies de reducció de substrat, o sigui que s'acumula doncs es pugui, no, ja una vegada s'ha acumulat doncs eliminar-ho o la teràpia gènica, que això ja és una mica en futur i només està present, només està disponible per algunes malalties i a part és una teràpia molt cara, no? O sigui que la més fàcil és la teràpia enzimàtica substitutiva i també una mica la que té més bons resultats. Llavors, una mica per tenir en compte, no? I la principal importància de la xerrada, tant d'aquesta part meva com la de la Maria, no? És pensar a vegades en aquestes malalties que són poc freqüents però que són tractables, que la majoria de trastorns de neurodesenvolupament són difícils de diagnosticar o bé no acabaran tenint cap tractament específic i pensar en aquestes patologies que tenen afectació multiorgànica, no? Infeccions de repetició, sordera, ceguesa, discapacitat intel·lectual, una mica per pensar en elles i poder oferir o derivar o a vegades doncs, sol·licitar coses potencials o coses no, que són fàcils també fer una mica des de atenció primària. I ja està. Moltes gràcies. A menjar. Vale. Aquí, ja està.
Bueno, però, com ha dit la Núria, no? Parlarem una mica d'aquests casos que hem dit que són malalties poc freqüents i tractables, i jo us parlaré de la cistinosi. Després d'aquest cas clínic, vale? És un cas de 2010, és un cas que jo no l'he viscut com a tal, perquè és un pacient d'aquí a Lleida que va voler la falla, es va diagnosticar aquí i es va derivar a Vall d'Hebron com a centre per tenir ell i va fer el seguiment allà, però m'he comprat una mica la història. En aquest moment era un nen que l'havia estudiat constantament des d'Itàlia des dels 12 mesos, en què tenia 19 en el moment que es fa la consulta i podeu veure aquí les gràfiques de pet i talla que són les gràfiques de l'atenció primària. El seu pediatre va fer un estudi inicialment en contacte que li fan canvi un pot gras, destacant sodi un pelet baix, un potassi correcte, un fosfor no s'havia quantificat, una fosfatasa alcalina de 700 que per l'edat i l'estament limitat, amb una vitamina D baixeta però acceptable. No s'havia valorat la diuresi, s'havia fet els paràsits negatius, en femte, amb un negatiu, amb una ecomotorina, i el que sí que era l'atenció a l'expressió física i a la radiografia de canell eren signes de raquitisme. Aquí podem veure, no?, com fins a 6 mesos hi ha un regiment correcte, no?, i a partir dels 9 mesos com un estancament, que ja és una alimentació molt plana, fins als 19 mesos, que és quan anem a les consultes. En les consultes el que destaca l'història clínica de la mare de Pesca és un antes del menjador, que fa molta lactància materna, havia pogut orientar, no?, que havia un dèficit de l'engessa i que amb la lactància no acabés de recuperar pes. I el que li deia la pitjor a la mare és que realment havia una ingesta abundant de líquids, no?, però una que sempre estava demanant molt pit, molt aigua i que es queda molt demanant en aquest sentit. I que sempre pues, no?, canviava molts bloques i mullava molt, però que tampoc li crida l'atenció perquè sempre ho havia vist d'aquesta manera. Llavors, com a objectivament la consulta, es va veure que estan tenint, no?, un pes a la menys 1,7 amb una talla a la menys 2,5 i físicament un raquitisme evident amb rosari costal. De rosari costal no hi ha fotos, però aquesta del canell i del turmell sí que són fotos d'aquest moment del nen. El que va poder quantificar aproximadament amb pes del bolquer i ingesta controlada és que ve bé no, i té una diuresi d'uns 3,5 litres al dia, als 15 mesos. Com a antecedents, era una mare d'origen de Brasil, que també referia que bevia molt líquid, un pare d'aquí de Catalunya, i com a antecedents perinaturals que és tot correcte, una talla i un pes acceptable al naixement, i havia pres vitamina D durant tot el primer any de, bueno, fins als mesos que tenia, que havia estat amatant la matant. És a fer una primera analítica a nivell renal, que tenia una funció renal normal, sí que pot destacar un sodi baixet amb un potassi baixet, que aquí sí que es va fer un fosfat que és de 2,4 que es va esperar amb una vitamina D normal i una TTN normal. No hi havia una acidosi, un bicarbonat de 9,5 que pot ser un pelic baixet, però amb un pH conservat. I després que com vam fer, no?, el balanç renal, el que va destacar era una poliúria de 14,7 kg amb un filtrat normal, sí que hi havia com una excreció de potassi molt elevada i el fosfat, que ja sabeu que el mirem amb la reabsorció, no?, de lo que s'ha de recuperar un 90% o més del 95% quan tens un dèficit en sang, i aquest nen, si tens un fosfat baix en sang, tenia una recuperació del 63%, és a dir, que hi havia un dèficit de la recuperació. I també queda en l'atenció una proteïnia important, no?, de 38 mg metro quadrat hora, que és patològic a partir de 4, i quan estàs cap a 40 seria com el rang necròtic. Llavors tenim un lactant amb estancament de pes i de talla, un raquitisme hipofosfatèmic amb un fosfat baix, una normocalcèmia amb les fosfatàries alcalines correctes, amb una poliúria important, una proteïnúria, que en principi la tiroxina alfa podia ser normal, llavors no quadrava molt i podíem pensar que fos d'origen tubular. La hipopotassèmia que hem dit, a priori uns casos normals, no havia nefrotació als 1.000 gràcies a l'ecografia i la tensió normal. Llavors, com a diagnòstic diferencial, el que teníem era un raquitisme amb una poliúria. No? Quan tenim un raquitisme amb hipofosfatèmic, amb poliúria, altres temps dels electrolits, sempre hem d'anar pensant, no?, en tubulopatia. Com a manifestacions freqüents de tubulopatia, sobretot les proximals, normalment és molt freqüent que els primers 6 mesos de vida l'evolució sigui bona, guanyin pes i no hi hagi cap cosa que crida atenció ni a la família ni al pediatre, i veu que la sintomatologia és molt inespecífica. No? Poliúria i polidipsia, que a vegades és difícil, sobretot si és el primer fill, els pais tampoc tenen molt clar si és normal. Si un segon fill a vegades sí, que mulla molt més el bolquer o que és molt més líquid que l'altre nen, etc. No? Una hiporexia, irritabilitat, vòmits, excessivitat, deshidratació, llavors ja els trastorns electrolítics, que no, tampoc són coses molt exagerades si el nen no està descompensat per algun procés d'agudit.
no? Tenim el sodi, potassi, fosfat, l'acidosi, que en aquest cas no veiem, i la podem mirar sempre el fosfat i la hipercalcúria i l'olina. Llavors, aquí ja només l'alteració, que és el primer, no, que teníem que pensar en l'afectació del tub proximal. Llavors, el síndrome de Fanconi, una de les afectacions més importants del tub principal. Tenim la proteïnúria aquesta de baix pes molecular, que és el canvi quan la recollim. Ens surt com molta proteïnúria, però la tira, que el que mira és albúmina, però això surt normal, perquè realment és una proteïnúria tubular, de tot el túbol, i no albúmina que tindré el ronyó en aquest moment. No tenim la glucosúria, càrrega d'aminoàcids, fosfatúria, és a dir, perdem una mica de tot perquè el túbul proximal és el que absorbeix el 90% dels electrolits. Llavors, una mica, no és concret que es perd tot. A nivell del síndrome de Fanconi pot ser idiopàtic, llavors hereditari associat a malalties genètiques, no? El síndrome de Dell, el síndrome de Fanconi típic, no? La cistinosi, etc. I altres que no estan típics, sí que és més típic en adults, seria la CIP, que seria pues, en malalties hematològiques, i després secundàries també a fàrmacs, que en pediatria no estan fets. Llavors es va ampliar l'estudi d'aquest nen amb la beta 2 microglobulina, que és la proteïna tubular, que està molt elevada. Es va fer una electroforesi de les proteïnes de l'orina que confirma l'intervent tubular, es va treure els aminoàcids de l'orina que en aquest moment estan pendents, i el metabolisme fosfocal, que tenia una vitamina D correcta i una vitamina D activa també, correcta, a nivell hormonal està tot correcte, i es va demanar una cistina intraleucocitària, ja pensant si no hi ha de Fanconi, no, una cistina. I dins de l'estudi oftalmològic, no, d'ampliar el diagnòstic, es van veure una acumulació de cristalls corneals a nivell oftalmològic, que és una cosa ja característica i diagnòstica de la cistinosi. I com veieu aquí la sèrie òssia, és el que és cridar l'atenció, no, en signes de raquitisme a nivell òssia. Llavors, en aquest cas, també es va diagnosticar de cistinosi, la cistina intraleucocitària és el mètode de diagnòstic, a part de la genètica, i el primer és la quantitat de cistina que hi ha dins dels leucocits, que és on s'acumula i no s'haurien d'acumular. És normal menys 0,2 i diagnòstic més 0,2. Entre nen va sortir diagnòstic i es va diagnosticar d'una cistinosi. Es va iniciar tractament amb fistagoni i clorhidrat de cistamina, que ara explicaré. Llavors, com a tractament, normalment són nens amb defecció hídrica, que necessiten molta hidratació molt abundant, no tenen una poliúria persistent, tenen les deslectroplàmies típiques, que sobretot quan són petits porten suplements de quasi tots els electrolits que s'han d'anar suplint, en el dret estan grans, no? L'alimentació és més correcta, moltes vegades poden retirar molts dels suplements. S'ha neutralitzat l'acidosi, el bicarbonat si necessita, suplementar amb els aminoàcids que perd, el tractament com indometacina i hidroclorotiazida és per la poliúria i després pot tindre tot correcte amb la vitamina D i la pista. I el canvi de tractament és amb la cistamina i la cistamina en colibri, que és la forma en què tractem aquesta malaltia, que ara parlarem una mica. Això és tota la medicació amb la que un nen se'n va anar d'alta, que veieu que porta uns suplements i tot el que hem comentat fins ara. Aquest és el cas clínic, com es va començar la medicació, com podeu veure, la triuresis, no? De 14 va passar a 2,5, la proteinúria va baixar, els electrolits es van normalitzar i, com podeu veure, ja recupera tot el que és el tractament tant de pes com de talla de forma exponencial. És important que estigui tractable i al moment que hi hagi el tractament, no? Puc resoldre les troballes. Llavors, una mica al llarg dels anys s'ha anat seguint el ball i actualment, el 2022, que és un nen que té la nens que ja s'ha renovat grau 3, amb un fitat 35, que té un regular control dels cristalls corneals, que hi ha mala adherència doncs, per l'adolescència i per l'explicarem ara del tractament, i bueno, continua portant múltiples fàrmacs per reposar tant la insuficiència renal com la malaltia com a tal. Llavors, per comentar una mica per sobre, la cistinosi és una malaltia de dipòsit també microtomal que causa un dany sistèmic a nivell progressiu. És una malaltia d'afectació renal que s'ha fet conegut com a tal i que ara amb aquest tractament i amb la bona evolució, no? I l'augment d'esperança de vida dels pacients, el que veiem és que també és multisistèmica i pot donar complicacions greus. És una malaltia ultra rara, degenerativa, que és irreversible i és per un dipòsit en sosomal. És una malaltia autonòmica recessiva per una mutació del gen de la cistinosina que afecta el transportador de la cistina en sosomal. Hi ha una acumulació entre l'eucocitància. És una acumulació que hem comentat. El ronyó normalment és el primer òrgan afectat, però presenten múltiples complicacions que poden ser no renals. La prevalència rara és un 3 casos per milió. A Espanya ara mateix hi ha uns 60 pacients en uns 22 centres hospitalaris que sempre estan concentrats, no? Sempre de tercer nivell per la patologia que tenen com a tal. Un 34% el 2021 en nens, 70% adolescents i 50% adults. I la meitat ja està ahí trasplantat. I l'èxit del tractament, sobretot, és el diagnòstic precoç per les perfusions i després
perquè d'aquesta manera és la forma que tenim de repassar de forma molt important la malaltia. I el que hem comentat, hi ha un reciclatge de la piscina que no funciona i per tant s'acumula els lisosomes, cristal·litza i dona tota la repercussió que ara donen. Aquí veiem que a nivell multisistèmic van apareixent al llarg de la vida i inicialment el primer que hi ha a París, veieu aquí 6-12 mesos, no? Ja comença a ser algo de disfunció renal, un raquitisme, no? Que amb un fallo del creixement, estancament ponderal i progressivament pot aparèixer hipotiroïdisme i ja veieu que la malaltia renal es va instaurant ja sobre els 10 anys que tots els pacients tenen cert grau de malaltia renal crònica. Doncs, com podeu veure, a nivell que va evolucionant, doncs hi ha afectació sobretot oftalmològica, provoca ceguera, retinopatia també, hi ha dipòsit a nivell cerebral, a nivell pulmonar, a nivell pancreàtic, a nivell muscular, no? A nivell de tot el cos. Inicialment només es considerava patologia renal perquè tenia una esperança de vida tan curteta que acabaven morint i les complicacions, però avui en dia el trasplantament renal i les teràpies de deflexió doncs, fa no? que es pugui allargar aquesta esperança de vida més de 50 anys. I amb l'augment de la supervivència doncs, han vist no? l'afectació a la resta d'òrgans. I el que sí que s'ha vist és que gairebé hi ha pocs pacients que arribin als 30 anys sense haver tingut una complicació greu de la malaltia. Aquí podem veure el que hem comentat, no? afectació ocular dels cristalls a nivell de la còrnia, que és per això que fem el tractament tòpic, perquè a nivell oral se distribueix per tot el cos, però no arriba a la còrnia. Per això necessiten ficar-se els col·liris que hem comentat. I disminució de la visió, afectació de la retina, seguida. A nivell digestiu, hepatosplenomegàlia, hi ha altres complicacions que no són de les més greus. A nivell cardiovascular, tensió i poden fer miocardiopatia per lipòsim. A nivell endocrí, afectació de tiroides, infertilitat en el 100% dels homes per l'afectació testicular, un hipogonadisme. A nivell neurològic, és una miopatia progressiva isquèmica distal i afectació del sistema nerviós central amb diverses complicacions. Llavors, la teràpia de deflexió de cistina, que és el tractament específic de la cistina. Tenen la cistamina oral, ¿vale? Que l'objectiu és endarrerir la progressió de la malaltia a nivell global de totes les afectacions. I aconsegueix reduir fins a un 95% aquest dipòsit dins dels globus blancs, del leucocit. I l'objectiu és que en el tractament tinguem valors de menys d'un nanomol de cistina per mil·ligrams de proteïna. El trasplantament de ronyó realment cura la malaltia renal crònica, no? Però no les complicacions sistèmiques i si no hi ha una adherència bona al tractament, doncs, no? continuem depositant. Perquè no és una cosa... I el que hem comentat, no? que a nivell oral no és eficaç a nivell de la còrnia i que inicialment els col·liris s'havien d'administrar entre 8 i 12 vegades al dia, amb el qual l'adherència és molt difícil, ja sigui a nivell pediàtric, llavors quan en vas a l'adolescència... Doncs, l'adherència és molt difícil, ja sigui a nivell pediàtric, llavors quan vas a l'adolescència doncs, encara més motiu. I el que sí que el 2017 va sortir el cistadrops, que són unes... Unes gotes de... S'ha connectat. Oftalmològiques, que el que són és viscoses, que estan aprovades i això permet que es pugui separar a cada 6 hores d'administració i això facilita molt el compliment i l'adherència. Aquí podem veure no, que realment quan es comença el tractament a nivell de malaltia renal crònica podem veure com, és, no, com al final s'arriba als 25 anys en comptes d'arribar abans dels 15, igual que la supervivència d'un transplant no, doncs també és molt més llarg. Doncs el que és reduir acabem tots transplantats amb malaltia renal crònica, però almenys allarguis que no ho veus que a l'edat pediàtrica i puguis anar més cap als 25-30 anys. Llavors, per a comentar el que hem comentat, el cistagon és el fàrmac que hi ha hagut fins ara, que és el que hem comentat oral, que és un alliberament immediat i que s'ha d'administrar cada 6 hores. I això també limita bastant l'adherència perquè no pot haver un bon descans nocturn. I a més, està demostrat que si tu allargues aquestes 6 hores, els nivells a nivell intraleucocitari baixen del fàrmac i tornen a pujar una altra vegada l'acumulació. S'ha de ser molt estricte i de fet no es pot passar ni una o dues hores de l'administració perquè si no al final l'acumulació dels cristalls no està controlada. I després també és una cosa molt important i que afecta molt als pacients, a part de gastritis, és que en aquesta posologia es metabolitza el metilsulfur que es produeix una halitosi i una alteració de l'olor corporal molt important. Són nens que tenen una halitosi molt important i un olor corporal molt peculiar en un sentit negatiu. Llavors els afecta molt a la vida diària no? i molts nens a vegades estan deprimits o volen anar a l'escola no? i realment pues, és una irritació molt important.
I el que comentàvem, no? El Cortisvit, que és el tractament de Chiesi, que és una alliberació perllongada, que gràcies a, amb aquesta fórmula d'uns microgrànuls, que és alliberació lenta, es pot administrar cada 12 hores, que t'ajuda a l'adherència de la medicació, facilita el descans nocturn i redueix la litosi, i la, no l'elimina, però sí que la redueix en comparació amb l'altre fàrmac a nivell corporal. Està aprovat des del 2013, però de moment a Espanya és un ús compassiu que és, segons el cas doncs es pot demanar i es valore si s'aprovi aquest fàrmac o no. La intenció i l'esperança és que s'aprovi igual que les gotes, no? Que facin de 12 vegades al dia a 4, doncs el mateix en què sentim. És una mica el resum dels dos fàrmacs, no? Que un és en pols i l'altre és microgrànuls, quan s'allibera l'estómac i fa gastritis i l'altre és a nivell de l'intestí fin i es tolera molt més bé. El tema de cada 6 hores 12, el descans nocturn i sobretot que és el més important per a aquests nens és el tema de la litosi i l'olor corporal. I una mica el mateix que ha dit la Núria, no? De aquestes malalties tractables. Jo sempre dic, a un lactant ens tractem en pontoral pensant en tuberculopatia, tot i que hem de ser molt conscients que no és la causa més freqüent i que segur que el 95% serà una causa que no sigui greu com aquestes, però bueno, si no ho pensem doncs no ho podem diagnosticar. I sempre que hi ha aquest punxem amb aquests nens, no? Per fer l'estudi, no oblidar-nos del fosfat i sobretot demanar pues, una orina amb uns ions per poder veure si en alguna alteració poden fer els càlculs. És una malaltia molt rara, però amb una gran morbimortalitat, que l'important és retrasar, diagnosticar precoç i fer un retras d'aquesta mala evolució i que l'adherència és correcta a edat pediàtrica pels pares, però que a nivell que vas a l'adolescència i sobretot els adults, pues, l'adherència comença a empitjorar i llavors hi ha moltes complicacions de la malaltia. I ja està, una mica el resum aquest d'aquesta patologia que és rara, però bueno, si la diagnostiquem a temps, doncs la importància de poder-ho veure.